A l'època romana, al segle IV després de Crist, va viure Santa Eulàlia, una noia de 13 anys que era pastora d'oques i vivia al desert de Sarrià. En aquests temps, l'emperador Dioclecià posà del despietat Dacià com a governador de les nostres terres, qui va emprendre una persecució a la religió cristiana sota les ordres del seu emperador. Eulàlia, per voluntat pròpia, va anar a Barquino a parlar amb Dacià per a que aturessin la persecució a la comunitat cristiana. Eulàlia, que vol dir ben parlada en llatí, li argumentà a Dacià que el seu emperador no és una divinitat. Dacià, al veure que Eulàlia amb la seva bona oratòria era molt convincent, decideix tancar-se en banda i donar-li 13 oportunitats de retractar-se de la seva fe en Jesucrist. Aquestes 13 oportunitats varen ser 13 tortures. La primera tortura va ser tancar-la a l'Arc de Santa Eulàlia, on ara actualment hi ha una petita capella. Diuen que en aquest carrer mai hi toca el sol, que només ho fa el 12 de febrer. Diuen que la santa beneeix aquest carrer amb rajos de sol. Eulàlia també va ser passejada nua pels carrers de la ciutat per avergonyir-la, però de sobte va caure neu del cel i va cobrir el seu cos per acabar amb la tortura. Una de les tortures més conegudes és la de la baixada de Santa Eulàlia, situada a la zona de l'antic call on hi ha actualment una capella i a sota uns versos de Verdaguer. Expliquen que la van posar dins d'un barril amb ganivets cap a dintre, claus i vidres, i la van fer baixar 13 vegades. Després de les 13 tortures, Eulàlia no es va voler retractar de la fe cristiana. Per tant, van decidir crucificar-la. Hi ha diverses versions que diuen on la van crucificar. La versió més popular diu que va ser la plaça del Pedró, on conflueixen el carrer del Carme i el carrer Hospital, on actualment hi trobem una estàtua de Santa Eulàlia.